Què cregut del teu fill? Era un bon tic. Ah, vale, pero que bajo las niñas, ¿no? Porque Quatre pilotes. Lliurarà les medalles el vicepresident de la Federació de Pilota Valenciana, Pau Gallego. ¿Estás en foto tú, Ana? Sí. Va en foto yo, sí, sí. Un trofeu que s'acredita com a grans campions d'aquesta primera categoria el lliurarà el regidor d'Esports de Xeraco, Evaristo Salón. Campió de primera categoria, Xeraco. Sí, un poquito más. Pau, un poquito más, sí. Què tal? Què cregut del teu fill? Era un bon tic. Ah, vale, pero que bajo las niñas, ¿no? Porque Quatre pilotes.
15. Lliurarà les medalles el vicepresident de la Federació de Pilota Valenciana, Pau Gallego. ¿Estás en foto tú, Ana? Sí. Va en foto yo, Sí, I el trofeu que s'acredita com a grans campions d'aquesta primera categoria el lliurarà el regidor d'Esports de Xeraco, Evaristo Salón. Campió de primera categoria, Xeraco. Sí, un poquito más. Vamos, un poquito más, sí. Què tal? Què cregut del teu fill? Era un bon tic. Ah, vale, pero que bajo las niñas, ¿no? Porque Quatre pilotes. Lliurarà les medalles el vicepresident de la Federació de Pilota Valenciana, Pau Gallego. ¿Estás en foto tú, Ana? Sí.
Bien, va porto yo a él. El trofeu que s'acredita com a grans campions d'aquesta primera categoria es lliurarà el regidor d'Esports de Xeraco, Evaristo Salón. Campió de primera categoria, Xeraco.